Avui anem a parlar de la ruta del Pas del Pobre, que és una ruta per a disfrutar-la des de lo més alt del paratge de la Murta. Esta ruta comença en la part de l'ombria de la vall i, per tant, anem a iniciar-la des del camí de pujada, veient un xocotet forn de calç que mos queda conforme anem pujant en esta ruta. Des d'ací continuem per una senda molt alta, però que és molt fàcil de realitzar i de pujar per ella, ja que té un esparx que hi ha que anar en cuidado perquè la corrent de l'Auia ha estat llimant el que és esta senda. Comencem a buscar les petjades de la nostra història des del punt d'informació. Passat un quilòmetre comença a estretxar-se el camí i ja podem veure el monasteri. A partir d'aquest camí es fa un poquet més empinat per a pujar al Pas del Pobre, que uneix la Murta en la Casella. Arribat a aquest punt és quan se complica més la ruta a mesura que anem coronant les diverses cimes. I el més important que tenen coronar aquestes cimes són les impressionants vistes que tenim des d'elles. Seguint caminant de front per la pista forestal que va cap al monestir, ignorant alguns desviaments tant a l'esquerra com a la dreta, i seguirem per la pista i passarem junt a un xocotet clar a la dreta, on al costat d'un enorme pi hi ha un cartell indicatiu de fusta que per ahir és per on s'inicia el que coneguem com el Pas del Pobre. Seguim per la pista principal, ens trobem en una gran creu de ferro que és molt significativa en el Vall de la Murta. Tenim que tindre en compte que el Pas del Pobre és un serral que remuntaven antigament des del paratge de la Casella els pelegrins que es trasladaven entre el monestir de la Murta i el monestir de Tavernes de Valldigna, que se trobava encimat. En el descens de la senda del Pas del Pobre arribem fins al final, que és el monestir de Santa Maria de la Murta. A partir d'ahir ja podem estar a peu pla, visitarem el monestir i podrem observar que el que és la porta renaixentista i també l'antic claustre i la iglesia. La Torre dels Coloms es manté, per desgràcia, en un estat molt preocupant. Esperem que més prompte que tard pugui ser restaurada per mantindre aquesta gran joia que significa molt en el conjunt del Valle de la Murta, especialment en aquesta part del monestir que considerem els alcirenys com una part nostra. Per tant, aquesta ruta és interessant. No te la pots perdre i quan vulguis participa d'aquestes sendes que existeixen en el Vall de la Murta i també en el Vall de la Casella i disfruta d'elles.